com ens té acostumat, Jordi Oriol va tornar a versionar d'una manera especial una obra clàssica. En aquest cas va ser La tempesta de Shakespeare. Dissabte passat a la sala La Planeta vàrem submergir-nos en el diluvi dirigit per Xavier Albertí, protagonitzat per Jordi Oriol i acompanyat per la música de Carles Pedregosa, que va interpretar una de les famoses sinfonies de Beethoven. Lo interessant, realment, per mi, és veure com aquests clàssics, si són clàssics justament, és perquè si ens ha arribat avui dia, si porten tant temps, diguéssim, passant, la gent mor, diguéssim, però aquestes obres no moren, és per alguna raó, és perquè tenen alguna potencialitat més, no? I poden arribar molt més enllà. I per mi, justament, Shakespeare és un d'ells. I, de fet, si es vol agafar alguna de les seves obres, és perquè alguna cosa remet a avui dia, no? Ens toca avui dia. I per tant, jo crec que sí que és interessant que hi hagi gent, encara avui, i sobretot que hi hagi la voluntat de portar aquests clàssics, diguéssim, d'una manera que aporti alguna cosa més, que vagi més enllà. Si nosaltres agafem un clàssic, també va bé pel fet de que aquell clàssic potser molt sovint està en la mentalitat de la gent, però simplement si l'agafem tal qual i el fem tal qual, potser no aportarà a més. És molt més interessant potser llegir-lo directament, llegir tal qual que hi havia allà. Però si l'agafo jo i l'explico jo, és per poder aportar una cosa que em passa a mi i que vull explicar a partir d'aquell clàssic. Si explico el conte de la Caputxeta Vermella, és per explicar alguna cosa que m'ha passat a mi. I potser explico tal qual que diu el conte de la Caputxeta Vermella, però hi aportaré tot allò que jo contingui. No? No deixaré només explicat extern, un conte com extern, diguéssim, una noia que es troba no sé qui, i ja està, simplement que hi afegiré tot el que a mi em passa quan llegeixo aquell conte. Perfecte. El director ens va transmetre teatralment una reflexió sobre la capacitat que té el llenguatge en el procés de creació de pensament i com alhora pot fer-te presoner. Això és el que els hi passava als dos protagonistes que van estar durant tota la funció sota la pluja, donant així la idea de malaltia expansiva. I a gargalls, a conjurs celestials que algú va ofegar al fons de l'oceà. I el cert és que el mar, com el cel, tot s'ho traga, és un embut. Les balenes, però les balenes, som nosaltres. Nosaltres som nosaltres, no comencem, eh? Miquel, deixa-la anar. Què? No, deixa-la anar. La companyia Banyolina, El vol del pollastre, va presentar-nos el cap de setmana passat a la Factoria d'Arts Escèniques de Banyoles la seva primera obra dins el marc del Temporada Alta, Et planto. La representació ens va narrar una història d'amor entre una noia vital i romàntica i un noi avorrit aficionat a la jardineria. El guió, sota la direcció de Clàudia Sedó i amb la posada en escena de tres actors i una actriu, van plantejar una reflexió sobre el desig. Un muntatge que parlava sobre els perquès de la necessitat de retenir allò que desitgem i de com es perd l'interès un cop ho aconseguim. Clàudia Sedó, llicenciada en psicologia i graduada en art dramàtic, uneix una vegada més el teatre i la psicologia en la direcció d'aquesta obra. Jo em vaig anar només a un lloc com tu i anar de vacances a Palafrugell i comprar-me una casa i un gos, un Sant Bernat, per poder-hi pujar a sobre com un poni. Júlia, si abans he dubtat és perquè tinc por. Tinc por que canvis d'opinió i em tornis a deixar. Què? Que no sé si podria suportar que em tornessis a deixar. Amb una funció única, el dia 28 de novembre al Teatre Municipal de Girona, Cesc Gelabert, juntament amb un conjunt de ballarins professionals, va presentar un espectacle de dansa contemporània gens convencional. La funció coreografiava algunes de les millors jugades del Futbol Club Barcelona i va estar acompanyada d'un gran muntatge audiovisual amb imatges reals dels jugadors. El director, exjugador de futbol, va aconseguir hibridar dos llenguatges que tenen molt en comú, el futbol i el ball, i saber establir un diàleg demostrant la capacitat expressiva d'aquest esport.
El passat divendres 27 de novembre es va estrenar a l'Auditori de Sant Cugat un dels dos espectacles internacionals que la Nova Seu va acollir, Free Fall, del coreògraf israelià Sharon Friedman. Free Fall és un espectacle de dansa amb un grup de ballarins no professionals de Girona i Sant Cugat. El muntatge va explorar un tret essencial de la naturalesa humana, la supervivència. Per poder sobreviure t'has d'adaptar, moure't per continuar ballant i vivint. La peça ens va fer reflexionar sobre la llibertat i com de manera grupal les persones mirem de trobar sentit als nostres actes, com ens aixequem després de caure i continuem ballant.